El poema es titula De 101 i té un petit epígraf al començament que diu: si mireu el vent com ve, tanqueu la boca, que no us hi entri res. I si veieu d'ençà el pomer, avui ja heu begut prou. Això era l'epígraf al poema. Diu: estoy trabajando, Diu, no serà l'última ni la primera aquesta vegada que em vaig a fer batre l'espina del catre de la molinera sota l'olivera del molí vermell. Aquest no, Ramon, aquell, el del fanalet, penjat d'un qualsevol arbre fora d'un castell que governa un avi, per no dir-ne un vell, armat fins les dents corcades pel temps que fa, que sap que no té res seu, només la cuissó de l'amor de Déu, pare omnipotent, i un rebut pendent d'un favor faustí que estalvia el morir i que per no tenir no té ni amor del propi, ni món, ni canvi de mil, ni de guàrdia, ni suc, ni foc, ni bruc, ni hora. No té el podrit que dorm a terra perquè no té llit, amb un ull mig cluc esperant su mort, sorprendre un intrus per trencar-li un os, un que faci mal, un que sigui gros o meu, que sap que li penso entrar a robar de nit i fotre-li tot. Exactament res que valgui la pena d'explicar aquí, excepte, això sí, el paradís perdut de la molinera, de somiar amb cullera, del molí vermell. Aquest tampoc, Ramon, aquell. No res i gràcies. Qui fos aquelles nits de llunes nues, les drogues de la ment i l'aigua viva, qui fos la pell de les llapades crues i els somnis d'immortalitat altiva, i el repte d'anar sempre a la deriva cremant els ponts, saltant des de les grues de cap a cap als esquers de l'altra riba, qui fos l'estrella doble en 6 cues que ens convertia en déus d'esperma i llot, ens sostenia el món a l'inrevés i ens escampava l'ànima en el tot, qui fos el foll que no puc ser mai més per viure raig de vida sense un mot. Avui som joc, demà serem no res. Poema còsmic. Me n'he anat enllà, fora el paper, lluny de l'espai en què els teus dits senyeixen la ploma i m'escriuen, i em rodolen la vida i em viuen els cercles. Me n'he anat enllà, lluny de l'esgarrapada del gat, lluny del volcà del cor, lluny del somni encirerat, que és el teu somni, que és el teu cor i que és el teu gat. Enllà, més lluny de tu i del teu cos, més enllà de la lletra i dels meus ossos, més enllà del vers i de la meva sang, més enllà de l'olim dels teus dimonis, de les velles portes remeieres, dels embulls amb picarols del cel, de l'espessí de gots de nits, dels lladrucs de silenç muts i dels rebrots de l'herba seca, més enllà de l'eure, de l'aura, de la boira i de la llengua que et du i et fa, a mi, a jo, amic estimat. Ara me'n vaig, el que passa és que quan ho faig em regales aquesta cara de cirera caiguda, de lletra xuclada, de gat mort, de somni trencat, i llavors et convido, va, vine, et dic, va, fem-ho, et canto, inventem-ho, et proposo desproposant eternitat a tu mateixa i et prenc, i de nit m'adormo en les orelles i de dia el parten els papers i d'amor ens fem a les voreres, de l'amor i del got encès, de l'amor i de l'herba remeiera, de l'amor i del picarol de la cirera, de l'amor que encercla encès i ens du i ens fa a tu, a jo, a mi que hem estimat. Ara no anem, ara ens quedem, ara fonem i anem enllà, lluny, lluny. I parlaven de felicitat. Aquest poema es diu Pateixo de felicitat. Pateixo de ser feliç. Pateixo de ser feliç quan em penso pensant-me que volo, volem volar mentre volo. I pateixo amb la felicitat. I pateixo amb la felicitat quan la ida al punt és un camí i més al punt l'estel amb tu i tu l'estel i jo un vell arbre nu. Pateixo de ser feliç. Pateixo de ser feliç quan se'm fon el bany per les orelles, mesclant gota i paganini, que n'hi ha que tots ho mesclen, mesclant corda i pell que donen,
que és una dona, el violí, que és la viola, a la muntanya, la seva dona, la teva aranya. I pateixo amb la felicitat. I pateixo amb la felicitat quan ella riu de l'àtom tou i quan s'ho fa amb l'etern poema, perquè és quan plou, l'eternitat. Pateixo de ser feliç, pateixo de ser feliç quan el patiment m'és la truita de present i bat un ou i un altre, que no n'hi ha prou. I pateixo amb la felicitat. I pateixo amb la felicitat quan la col se m'arrenglera amb la lluna, la primera, i després amb el caldo d'escudella, la vida teva, que no et fa treva, que tot et bull, que tot et bull, i si t'hi agafo amb la cullera, i ara ve quan dic que vull patir. Diu, les complicacions humanes. A muntanya, vora el mas que s'enruna, amb un somriure, dius que te'n vas sola. I el somriure es torna plor. I el plor, en sec, s'estronca. Has vist quelcom. Unes fulletes imparipinnades. I et fots a furgar a terra, trenques un tros d'arrel, me l'allargues i veient la teva cara que irradia, el mossego i el xuclo. Has descobert la regalèsia. Els meus amics. Hi ha una cita del Horaci que diu: no escric per qualsevol, sinó pels meus amics. S'enamoren, pateixen, somien, tenen atacs de nervis, s'estimen, s'odien, no poden deixar de fumar, busquen feina, treballen, s'avorreixen, són lletjos, són guapes, són calbs, s'afaiten, es deixen barba, es depilen, recorden, s'angoixen, s'emborratxen, mengen, resen, dubten, ploren, vomiten, riuen, prenen pastilles, van al metge, van al cinema, es masturben, llegeixen el diari, es rendeixen, passegen, es perden, es toquen, es besen, es troben, es droguen, es moquen, s'abriguen, s'abracen, es cansen, s'aturen, es moren, s'enganyen, pensen, menstruen, prometen, es miren, són tímids, no es lleven, s'ennueguen, respiren, s'espolsen, renten els plats, fan campana, fan l'amor, se suïciden, copulen, esperen, desesperen, ressusciten. De les cabres en tinc bastants, per exemple, quan surten a pasturar i quan tornen al clos, les cabres compten el pastor i després, abans de dormir-se, comparen els resultats, discuteixen l'1. Dedicat a aquests dos, en general els poetes de l'escola casalrenca, Grillart i Blanca Llumera, quins poemes que dicteu des del centre de Casserres als extrems de tot arreu. Us cauen de les butxaques, us creixen a les parets, són telegrames de líquens, són una eufòria de plens, són un vespre d'entre els arbres si em mirava una guineu, són el bandoler que es planta a interrompre el pirateig dels tresors vinguts d'Amèrica, robats d'Amèrica. Són, però parem, que no hi ha prous comparances amb el cantar caçarrenc. Jo mos demano per musos, de mitjancers amb el cel, de companys de botifarra i interlocutors d'e-mail. Déus de l'art, si m'escolteu, jo me'ls demano de musos, de mitjancers amb el cel, de mitjancers amb l'infern, de companys de botifarra i interlocutors d'e-mail. Llavors, jo no vaig fer un roman, vaig fer un pseudo-romancet en agraïment amb ell, amb el mestre del barret. Bueno, se l'ha deixat del barret, però és el mestre del barret. Trempats i ejaculant tintera. Quins barrets que se'ns traieu des del vell mig d'un cor de xemeneies, mossèn de tot arreu. Vos que ens esteneu les ales, vos que ens creixeu romancets, com radiogrames de vides. Sou una joia de vents, sou l'aurora d'entre els núvols, baixant amb trineu. El romancer que ens canta al rompre el sensateig dels capquadrats en l'univers. Sou, i no pareu. Anem vers totes les distàncies amb el carro de tots els arreus. Jo us demano per vida, enfutllador sense vel, company sense pany, clau de sol a la mel. Déu de déus, si m'abraceu, jo m'hi demano uns quants nusos, de lligams que deslligeu la veu. Company dels trineus, mossèn de les mels.